És difícil, és molt, molt difícil superar el que hem vist ara, fa una estona. Així que no, us demano que no tingueu grans expectatives de superació. No tinc caramels, no tinc... Però bueno, jo penso que el que la dinàmica no sigui innovadora i de més, us supleix el valor del contingut del que vaig explicar ara. Bé, s'ha dit ja aquesta tarda que la participació transforma les persones. I abans d'explicar-vos el model, el manual del model de participació i convivència que s'ha treballat, que hem treballat tots junts i que avui presentem, us volia explicar la meva experiència amb la participació. I una de les experiències que he tingut, una de les parts de les experiències recents que he tingut de participar, de dialogar i de més, ha sigut que, com ja s'ha dit, el model de participació i convivència no és un programa de rehabilitació, sinó que és un model de gestió, un model d'organització que integra el que tradicionalment ha sigut a les persones el règim interior i la rehabilitació. De fet, avui aquí hauria d'estar el Pedro Domínguez, que no pot estar amb nosaltres per un tema de salut no greu, però que no el permet estar aquí. Però bueno, aquest és un treball conjunt integrat entre les dues línies importants de la gestió penitenciària, que a poc a poc el que volem és que es vagin integrant i fusionant i desdibuixant en alguns aspectes. Llavors us deia que és una experiència de transformació perquè hem tingut moltes reunions amb el Diego, amb la Rosa Martínez, amb el Miguel Ángel, intentant conciliar dues visions, dos llenguatges, dos bagatges, dos experiències diferents, o quatre o cinc. No? Llavors recordo que les primeres reunions em semblava que ens costava moltíssim avançar. Ens costava, havíem de discutir a vegades com interpretàvem una paraula des dels dos o tres o quatre punts de vista. I recordo les últimes reunions que hem tingut que han anat la mar de ràpid. La mar era ja com si ens miràvem i ja sabíem què pensava l'altre i ja havíem trobat un llenguatge comú. Llavors, bueno, doncs sembla que això és la participació, no? Això és la participació i a més la convivència, perquè també convivim cada cop millor. El que faré ara és explicar-vos alguns dels trets més importants del programa Marc de participació i convivència. Sabeu que el model de participació i convivència, com també s'ha dit, és un projecte que comença de baix a dalt, comença des de la base. Són experiències, iniciatives de professionals d'algunes direccions, d'algunes entitats, que un bon dia diuen comencem amb persones noves, obrim persones noves i anem a fer coses que hem vist que poden funcionar. I a partir d'aquí, com els grans projectes, això s'ha anat portant a la pràctica i ha anat creixent, de manera que avui arriba el moment de unificar totes aquestes experiències que han anat creixent des de la base i presentar un manual. I per això fem el manual, perquè ara i cap al futur hem d'homologar, hem d'unificar i hem d'universalitzar el que és el model de participació i convivència. La primera pregunta que a vegades es fa un és, bueno, i per què calia fer aquest model de participació i convivència? I llavors, al document del programa Marc trobareu els objectius, trobareu les raons, però jo crec que la millor forma d'entendre el per què és a partir de moments concrets de la vida dels centres penitenciaris, de coses concretes, de situacions concretes a les que afecta el desenvolupament del model. Per exemple, quan es marca una gran diferència quan un grup d'interns d'un mòdul poden fer propostes de millora de com funciona aquell mòdul. Poden fer propostes com
com s'ha fet en un cas almenys, de, escolta, tal com es distribueix, tal com seuen els interns al menjador, pensem que no va bé, no ens agrada i no facilita les coses. Per què no ho fem d'una altra manera? Per què no organitzem, per què no flexibilitzem la forma de seure a l'hora de dinar? I això va generar un debat, va generar un diàleg amb els responsables, a la part professional del centre, diguéssim, i al final es va arribar a un consens i al final es va modificar la forma d'organitzar la forma de dinar al centre. Penseu la importància que té això per a una persona que està privada de llibertat, que passarà molts anys i que si el model no fos participatiu, passa molts anys simplement obeint allò que li diuen que ha de fer i esperant que totes les coses li vinguin fetes. Jo crec que una de les coses que més motiva a les persones és saber que tu pots influir en les coses que et passen. De fet, els psicòlegs, quan valoren moltes vegades, quan fan els seus informes i aquestes valoracions i aquestes avaluacions, parlen del locus de control extern, que dius a vegades, bueno, això sembla que sigui una cosa ja... Què vol dir això, el locus de control extern? No? Doncs té a veure amb això, té a veure amb que hem d'aconseguir que si volem transformar les persones, hem d'aconseguir que tinguin l'expectativa, que sàpiguin que poden fer coses que poden influir en el que li passa cada dia i d'això es tracta. I aquest és un exemple concret, és un exemple real de coses que s'han fet. Un altre, recordo que a la presó de dones ens explicaven que un dia van tenir una idea, que per mi és una idea brillant, van decidir preguntar a un grup d'internes sobre què t'hauria agradat trobar-te el dia que tu vas ingressar a aquesta presó i que no et vas trobar. I les internes, moltes, va ser una resposta repetida, van dir m'hauria agradat que alguna companya, no només professionals, sinó gent que està aquí ingressada com jo, m'expliqués com funciona el centre, em digués quines són les coses importants, ojo, tingués en compte amb això, o si necessites no sé què, ho pots fer d'aquesta manera. I d'aquí es va derivar, el que són les actuacions d'acollida i els promotors cívics, que sabeu que són un dels elements del model de participació. Bueno, doncs és que és veritat, si jo hagués d'entrar a una presó, jo, a part del que em diguin els professionals, m'agradaria que algú que, com jo, que ha passat pel mateix, m'ho pogués explicar amb les meves paraules. Bueno, tinc aquí una llista d'exemples que us podria donar, però que la gran majoria de vosaltres ja coneixeu. Però és bo que a vegades, quan pensem en un model marc, en un programa marc de participació i convivència, no perdem de vista per a què són totes aquestes coses. Són per afectar, per prestar un servei públic i prestar un servei públic a les persones i perquè siguin elements de canvi, elements que afectin realment a les persones. I podríem dedicar tota la tarda a analitzar exemples com aquest i veuríem com la potència i la potencialitat que pot tenir el model de participació i convivència. Així que jo tenia aquí preparada la típica transparència on es diu per què, quins són els objectius del model de participació i convivència, però crec que això ja ho sabeu i que el que és important és que aterrem i mirem com està afectant, com pot afectar i com està afectant a les persones que estan a les presons. No? Bé, hem dit també que el model de participació i convivència és un model que s'ha construït des de la base. Ja sé que ho sabeu, però deixeu-me que faci un repàs del camí que hem seguit fins a arribar a tenir un programa marc. Ja s'ha dit que a Lledoners i Brians 2 van començar a fer actuacions concretes, van escollir un mòdul on volien que la gestió del mòdul fos diferent i que els interns tinguessin més a dir i que la relació entre el personal i els interns fos diferent, bueno, coses que ja sabeu. I tant és així que això va anar cobrant força
que en aquell moment, l'any 2012, la subdirecció de programes de rehabilitació va tenir la iniciativa de dir, bueno, anem a veure, anem a mirar què està passant aquí, quins beneficis es poden trobar, i un cop fet aquesta avaluació van decidir que el model de participació i convivència hauria de ser un dels elements del model de rehabilitació de les presons de Catalunya. Calia desenvolupar llavors aquesta part del model, i a partir d'aquí s'ha anat treballant, s'han anat especialitzant referents dels centres penitenciaris, referents del model de participació i convivència a cada centre penitenciari i de les entitats que han configurat un grup motor, que és amb qui ha tingut, el grup motor és aquest grup de persones, de professionals i de professionals d'entitats, són els que han tingut un paper molt dinamitzador i molt de recollir experiències per tal de definir els elements del model de participació i convivència. Llavors hi ha hagut moltes reunions, com sabeu, amb totes les persones que configuren aquest grup motor per anar valorant què és el model de participació, quines són les bones pràctiques, com ho podem estructurar, què és el que val la pena conservar, què és el que és redundant. Hi ha una plataforma a Catalunya on tothom, tant els referents del grup motor com les direccions del centre penitenciari, com persones de les entitats, com professionals dels centres penitenciaris, poden compartir idees, propostes, documentació, informació. S'han fet moltes sessions de treball in situ als centres penitenciaris, s'ha parlat amb interns, amb referents del model de participació, amb els equips directius i s'ha participat en activitats. Una de les últimes ha sigut una reunió amb famílies i això ens ha donat l'oportunitat de veure in situ què és el que està funcionant respecte al que suposa el model, com funciona quines coses hem d'incorporar al programa Marc. Una de les últimes activitats que es va fer amb professionals dels centres penitenciaris va ser un anàlisi de quines són les necessitats de formació, perquè si volem donar-li consistència a aquest model de participació hem de fer formació a les persones que l'executen o que treballen. Llavors, sembla que és la setmana que ve, no? La setmana que ve ja comença un curs de formació específic per professionals implicats en el model de participació als centres penitenciaris. El programa Marc ha de ser consensuat, i és el que us explicava abans, que s'ha treballat des de les dues subdireccions, però s'ha consultat també a les entitats, s'ha consultat a les direccions dels centres, fa poc vam tenir una reunió amb tots els directors i directores dels centres penitenciaris i vam estar debatent sobre l'esborrany del document. I finalment s'ha debatut també en el Consell de Direcció de la Direcció General. Com veieu, ja sé que és una mica farragós, però penso que val la pena repassar per què aquest és un model que surt de la base, per què és un model participatiu i per què és per mi tan vàlid i tan valuós el programa Marc del que avui parlem. No? Us deia que durant aquest transcurs, durant aquest viatge, hem anat molt als centres i hem preguntat molt als centres i hem vist moltes bones pràctiques. Deixeu-me que simplement senyali algunes de les bones pràctiques, només una mostra que no representa tot el que es fa als centres penitenciaris, ni molt menys, però una mostra del que hem vist als centres penitenciaris que ja es fa dintre del model de participació. I això de pas em serveix perquè veieu elements del que és el programa Marc de Participació i Convivència. Allà on és, destacaríem el funcionament de la Comissió General del Centre i el fet de que el punt de partida va ser un mòdul, però que a poc a poc s'està generalitzant i a poc a poc el model de participació i convivència és un element del funcionament de tot el centre penitenciari i no de mòduls aïllats. I jo crec que això és de destacar.
A mi m'agrada molt el que he vist dels grups de gestió a Brians 2. Grups mixtes on hi ha interns, on hi ha professionals i on hi ha representants d'entitats, que aquest grup mixte el que fa és treballar un tema concret. Per exemple, com podem millorar les competències parentals de les persones, les competències per ser pares dels interns que estan aquí, o com podem organitzar la festa de Sant Jordi. I ho fem conjuntament, i es fa conjuntament, entre interns, professionals i professionals de les entitats. Em sembla que és una de les bones pràctiques que va sortir des de la base i que cal destacar. Els grups d'acollida que es fan a dones penso que també tenen aporten molt al model i és una de les marques, dels aspectes que destaca la presó de dones. Com fa, com prepara i com s'organitza l'acollida de les internes comptant amb altres internes. No? Puig de les Basses ja fa temps que treballa amb un model de resolució alternativa de conflictes, encara no està acabat, però està molt avançat un sistema de procediments per treballar la mediació i evitar que els conflictes es resolguin per la via tradicional, que és el sistema disciplinari, que no desapareixerà, però que sí que podem trobar altres vies d'abordar els conflictes. De Ponent destacaríem també el model d'acollida. Joves que està avançant i que està en desenvolupament el model de participació, crec que hem de destacar l'organització. Joves han definit molt bé procediments que afecten que regulen el model de la participació i la convivència al centre. I això és molt important, l'espontaneïtat, la participació, el diàleg, però és molt important que les coses estiguin ben organitzades, que estigui ben definit el circuit, que estigui ben definit què fa aquí, què fa cadascú, etcètera, etcètera. A Brians-1 estan començant, estan revisant, com sabeu, el pla funcional de la unitat de dones i el projecte és integrar el model de participació i convivència dintre del funcionament de la unitat de dones, és a dir, dintre del seu pla funcional. I em consta que Mas Enric estan començant, però estan treballant el projecte de fer funcionar les unitats de joves i dones amb el model de participació i convivència. Com veieu, el que va ser una iniciativa concreta en un mòdul d'una presó s'està estenent a poc i ara tenim moltes bones pràctiques, podríem omplir fulls i fulls d'altres experiències concretes, que hem d'aprofitar, hem d'ordenar, i és el que hem fet, i hem intentat plasmar en un programa marc que és el document que tindreu a l'abast, ja us farà arribar via link a tots els que participeu, els que heu vingut a aquesta jornada i també a tots els i totes les implicades en el model de participació. Trobareu coses com aquesta al programa marc, que és on s'explica com s'organitza la participació i la convivència, com participen els interns, quins són els òrgans de participació i com s'integren altres agents i òrgans de participació en el model. I ens queda pensar en el futur, com seguirem treballant per arribar a l'objectiu final, que és que el model de participació i convivència estigui integrat en el model de governança dels centres penitenciaris. Aquest mes de juliol comencem a treballar amb cada centre penitenciari un pla d'acció per definir quins canvis, quines millores s'han d'introduir durant el que queda d'any i principis de l'any que ve. Comencem la formació del personal que està implicat en el model de participació i amb el suport intens de qualitat democràtica, de la Subdirecció General de Qualitat Democràtica, començarem a definir un model d'avaluació, perquè és el que deia el director general abans, si fem coses hem de comprovar si funcionen o no funcionen i sobretot hem de veure què és el que s'ha de corregir. I per això volem definir el que anomenem estàndards, és a dir, un model de participació i convivència en un centre penitenciari, quines coses suposa.
si sabem quins aspectes suposa de funcionament, podem anar a cada centre penitenciari i veure de 0 a 100 com està desenvolupat el model de participació i convivència. I això és una de les coses que farem. Bueno, com veieu, hem fet molt, però tenim molt per fer, molt per davant. Aquesta, us he posat, volia acabar amb aquesta foto perquè aquesta és una de les darreres iniciatives pel que fa a participació i convivència que s'han pres als centres penitenciaris. Fa, sembla que un parell de setmanes, un grup d'internes de la presó de dones van anar a la presó de joves i van anar i es van trobar i van estar tot un dia parlant i fent activitats amb interns de la presó de joves per explicar-se mútuament què poden, com funciona allò del model de participació, quines coses es poden fer, què pots esperar, etc. etc. I penso que és una molt bona iniciativa i que la teniu aquí. I res més, m'han dit que si m'allargava massa em miraria malament i he procurat que no em miri malament. Llavors, moltes gràcies, insisteixo, moltes gràcies de part del Pedro Domínguez i de part meva, que és com si estigués aquí, de part del Diego, de part de la Rosa, de part del Miguel Ángel i de part de tots els que heu participat en aquesta tasca. Res més, moltes gràcies.